Avui fem un risotto de trompetes de la mort amb rap i llagostins, i per això necessitarem les trompetes de la mort, que les tenim deshidratades, una cueta de rap petita, arròs carnaroli, si pot ser del Delta de l'Ebre, parmesà i mantega per mantegato final, uns llagostins de Sant Carles de la Ràpita boníssims, brou de peix, que és que l'estem acabant de fer i no podem posar-lo a la imatge, i sal i pebre. I de cara al risotto comencem marcant els llagostins, o quasi fent-los, deixant-los un pèl cru pel final. Així ja es comença l'olla a impregnar del seu gust. Després farem el mateix amb el rap i començarem a fer el sofregit. Però primer un parell de minuts als llagostins. I tot seguit, com us dèiem, marquem el rap. Aquí sí que només l'hem de marcar. El sofregit de cebes ja està a punt. Hem agafat les trompetes de la mort ja hidratades, les hem tallat una mica, les hem salat i ara les estem daurant una mica amb la ceba. Tot seguit hi afegirem l'arròs per amacarar-lo. Mullem amb el brou de peix, de tant en tant remenem una mica, però l'acció de remenar molt fort és important, sobretot al final. Aquí podem anar fent que s'evapori el líquid i de tant en tant remenar una miqueta. Finalment posem el parmesà i la mantega, ara ho remenarem molt bé mentre movem la cassola a la vegada. I una vegada fet, l'emplatem amb un llagostí i un tros ben maco de rap per persona.